Ja ho tenim tot fet. Anem ara a conèixer a una editorial valenciana, des de València. Un moment. Ja està a punt d'entrar, eh? És que ha vingut des de València i té unes ganes d'entrar ja. Fem un fort aplaudiment per Som-hi Penya amb l'Enric. Fort aplaudiment per ell. Vine. Ara sí. Com va? Molt bé, i tu? Bé. Com estàs? Estupendo. Sí? Moltes gràcies. Gràcies per venir, primer de tot. Sí, bueno. Ha anat bé el viatge? Sí. Bueno, hem passat per aquí una tempesta amb llams i trons i tot, però... No t'hem rebut gaire bé. Hem arribat, o sigui, sí. Ha anat bé, això. I faig una pregunta que faig a tothom. Quina pregunta sempre et fan en una entrevista? O quina pregunta creus que segur que et faré? Una pregunta típica que et poden fer. Bueno, és que jo, a banda d'editor, soc autor de jocs i el meu joc més famós es diu La Fallera Calavera, llavors tot el món em pregunta... Crec que algú la coneix. Algú em pregunta, com vas crear o com se't va acudir la idea de La Fallera Calavera? Pot ser que la fem, vale? Potser la farem. Si veus que entrem en mode automàtic i fas la resposta que faig sempre, doncs tu No m'interromps i li dones una mica més de salseo. Clar. Veig que has ficat uns packs aquí que seran per regalar a la gent, tant a la gent que tenim aquí com a la gent que està a casa. Explica una miqueta aquest packaging que tenim aquí, va. Pues un pack superxulo perquè és... Bueno, La Fallera Calavera és un joc que té trajectòria, aleshores va sortir el 2014, però ara l'hem reeditat amb una edició deluxe i aleshores teniu el joc base més un paquet amb totes les expansions, que és la 2, la 3 i la 4, i fins i tot una carta promocional exclusiva que només es pot aconseguir en tornejos, en promocions... O sigui, d'aquestes que no es poden comprar. I amb una fitxa. Fantàstic. Ha quedat rodó, això, ha quedat rodó. I ens portes aquí un tot de jocs que ara anirem parlant a poquet, però si vols parlem primer del Dystopia. Dystopia, molt bé, molt ben pronunciat. Aprenc ràpid, Aprenc ràpid. Bueno, és perquè té una mica de conya el nom. Exacte. Ens el van currar una mica el nom. Ui, aquí hi ha una pregunta, dos paperets. Aquestes són les dues preguntes primeres que et faré. Les apartem, mira, ja està. No, que han caigut per voler dir alguna cosa. L'atzar, sí, el destí. Potser volia que no les féssim. No sé. Potser sí, Vols que comencem per aquesta? Clar, si vols, sí. El que tu em digues, jo vinc aquí de convidat. Jo vinc a innovar, si vols. A innovar? Què podem fer? No, bueno, tot això ja és innovador, perquè normalment ja m'agraden les preguntes aquestes, sí. Això està fet per un guionista, a veure què passa. O sigui, a mi m'agrada jugar. Què preparat aquí? Aviam, primera pregunta abans de començar en aquest punt. Sí. Anem a buscar el per què de tot això. Què està passant aquí? Per si la gent s'ho està preguntant a casa, que potser no, però per si algú s'ho està preguntant. Què us ha fet venir des de València a parlar de vosaltres en el moment fitxa? Com ha passat això? Bueno, pues mira, una cosa que m'agrada és que hi ha espais per parlar de jocs de taula en català, en valencià, en la nostra llengua, perquè és una cosa diferencial i nosaltres som una editorial que tenim el compromís de fer tots els jocs que publiquem en català / valencià, tots estan en la nostra llengua. I aleshores agraïm i sempre que podem donem suport a totes les iniciatives que siguin en la nostra llengua, perquè ho necessitem, sí. Ho necessitem tots. Ens hem d'ajudar mútuament. Sí, exacte. I això ve una miqueta lligat també a una segona pregunta per introduir tot plegat, que és fer una editorial petita en valencià a València. És resistència política? Perquè ha de ser complicat, no? Bueno, és complicat però no tan complicat, perquè tampoc vull transmetre la idea de que és com un repte. Al final, La Fallera Calavera es va publicar només en valencià durant 10 anys, és veritat que ara ja està en altres idiomes, i ha sigut un dels jocs espanyols més venuts. De fet, diria que és el joc en català editat, o sigui, des de zero en català, més venut de la història, crec. L'Oriol Comas va dir per ahir que és un expert en jocs, així que jo tampoc el vull contradir. Ell sap alguna cosa, no? Sí. Llavors, la gent, la realitat és que a València, sobretot a València ciutat, però hi ha molts castellanoparlants també, però jugaven el joc en valencià sense prejudicis. Per tant, jo crec que al final quan és un producte que és atractiu i que és divertit i que la gent tampoc té tant de problema amb la llengua, no? Aleshores potser ho hem de normalitzar una miqueta i ja està. Sí que és veritat que fem un esforç extra perquè
tots els jocs, alguns, clar, tenen dependència d'idioma i si vols ficar una llengua però vols ficar-ne una altra i tal, ja tu has de treballar-te, no? Perquè has d'afegir un segon reglament. Llavors, ahir fem un esforç econòmic i de currar-se. Per tant, sí que hi ha un cert, evidentment, compromís, per dir-ho així, polític o, bueno, lingüístic, però... Lingüístic al final acaba sent... O cultural, si vols, ja que parlàvem de cultura. Acaba sent polític, al final, perquè tot és política, no, al final. Sí. I com està? Perdó, anem primer a una base i després ja ens fotem en el fang, o potser ens fiquem en el fang, de fet. Com està la llengua a València? Malament. No, bueno... Anem al fang. Sí, no, malament, però, bueno, jo crec que estem tots en un procés un poquet igual a Catalunya, a les illes, aquí, però hi ha uns llocs on està més avançat el procés de substitució per una altra llengua i en altres llocs que està resistint un poc millor, però tots estem en la mateixa via. Aleshores, una miqueta també hem de ser solidaris entre nosaltres, no? Quan veiem el que està passant a un lloc, dius, ostres, això és el que ve... En compte que també ve cap aquí, això, no? Sí, és veritat que, bueno, tampoc és veritat que des de València tampoc ens agrada molt el paternalisme a voltes que es fa des d'ací, no? Un poc de dir el que s'ha de fer des d'una òptica des d'ací, perquè també és complicat, saps? Però... Què us diem? No, moltes coses. Bueno, jo què sé, per exemple, al País Valencià tot el món li diem valencià a la llengua i això no vol dir que pensem que és la mateixa o no, però tot el món li diu valencià, ¿vale? Aleshores, que jo li diga valencià ja per començar no vol dir que estiga dient que és una altra llengua, ¿vale? Perquè qui diu castellà i diu espanyol tampoc pensem que són dues llengües diferents, no? Aleshores, és un poc també treure'ns els prejudicis, no? I dir, bueno, entenem un poquet la realitat allà, que és, com li hem dit tota la vida a la llengua, i tots els que defensem el valencià, que de veritat el defensem, també saber qui som, que som els que ho publiquem tot en valencià, escrivim en valencià, llegim en valencià. Els que parlen en castellà i diuen que defensen molt el valencià, igual tampoc el defensen tant, no? Però... No sé, és que al final... Però vull dir que sí, està malament, però és veritat que a banda d'iniciatives editorials, també editorials de llibres, gent d'influencers o del món de la comunicació que estan apostant per la llengua, des d'allà i no els va malament. I de fet també aquí hi ha un tema comercial un poc, no? Que és, si tu tens un forat de mercat que ningú l'està cobrint, com era el cas, per exemple, a València, jocs en valencià, fica't ahí, i com que no tens competència, és el que jo dic l'estratègia del Blue Ocean, que és que tu estàs en un oceà diferent i allà no tens peixos grans. Potser és un petit oceà, però és tot per tu. Exacte. Miqueta com ens està passant a nosaltres. Que no existia cap programa en català de jocs de taula i mira, tenim un petit oceà, però és nostre. Exacte. Aleshores també t'estalvies certa competència, perquè la gent que busca això i no li ho està oferint ningú, acaba amb tu. Tenim un públic molt fidel, també, o sigui que jo crec que tot això fidelitza. Home, la Fallera Calavera ho ha patat molt fort. Sí, ho ha patat. Quants n'heu vengut? Entre jocs i expansions, 160.000. I jo crec que el joc bàsic, 100.000, només a Espanya, perquè, bueno, només a Espanya, i fins fa 2 anys ni tan sols estava en castellà tampoc, o sigui que majoritàriament a València, Catalunya i tal, no? Illes i Andorra i algun lloc així, punt concret, però... Sobretot València i Catalunya molt, i res, i després ara també, bueno, hem fet algunes llicències, hem aconseguit exportar-lo també a Xina, a Japó, a Corea, que, bueno, són quantitats petites, però fa il·lusió també, no? Perquè és un joc que és molt local i veure com la gent d'Àsia s'interessa per això. La cultura folclòrica del teu país, no? Sí, això té certa gràcia, no? I, bueno, no només això, sinó tot el fenomen cultural que n'hi ha al voltant, perquè jo sí que és veritat que pense que la Fallera Calavera ha fet molt per acostar els jocs de taula a la cultura. De fet, bueno, us havia portat ja que era Sant Jordi, que volia... Clar, segurament no ho sabeu, però hi ha un llibre també, una novel·la escrita per mi també, que va per la 18a edició, basat en el joc, no el joc basat en això. O sigui, això està basat en el joc i això es llegeix als instituts i et pot caure en un examen, Sí? Sí. O sigui, vull dir que és una novel·la que es llegeix en l'ESO, és una novel·la juvenil però que té molta càrrega de sàtira política, perquè als valencians ens agrada molt això de la sàtira, amb les falles i tal. I després també es va fer una obra de teatre que es va representar durant 2 anys i ha així també el text teatral publicat també. Que xulo, hòstia.
Vull dir que és curiós el que parlàvem abans, que tant el teatre com la novel·la estan basades en el joc, es consideren cultura, però en canvi el material que ha originat això no es considera cultura. Com ho vius, això? Ara que hem parlat abans i que hem dit que ho parlaríem, com ho vius tu, això? En aquest cas, que estem tan vinculats nosaltres, perquè això, estem envoltats d'altres disciplines culturals que sí que tenen, jo ho visc amb certa indignació. De fet, alguna vegada m'han donat un premi que eren en àmbits no dels jocs de taula, sinó gràcies a que la Fallera Calavera és un fenomen en altres àmbits més generals, i hi havia algun polític, algun senador fins i tot, jo he fet la reivindicació d'això que parlaven, de que no està... I els polítics el que responen és no ho sabíem. Ignorància. En plan, no sabien què se passava o no sabien que hi ha indústria de jocs. Aquesta no hauria de ser la resposta, no? És terrible, no? Almenys són sincers. Sí. No ho sabia. Perquè hi ha gent que té desconeixement de que hi ha joc de taula modern, per així dir-ho, que es pensen que el joc de taula és el Monopoly i el Tabú i s'ha quedat. I que es queda aquí. I hi ha moltíssims jocs de taula. Sí. Cada dia anem veient nous. Sí, això és fantàstic, eh? Molt bé. El que sigui obra de teatre ja me l'ha llegit. Molt bé. Fantàstic, o no? Tenim aquí uns llibres per regalar també per Sant Jordi, eh? O sigui que tenim aquí una mica de tot, eh? Perfecte, i anem al primer joc? Sí, clar. Què ens presentes aquí? Anem al Distopia. Anem a parlar del Distopia, perquè el de IA és intel·ligència artificial, que és un futur distòpic on, diguem, la intel·ligència artificial domina tot i s'ha prohibit tot allò que sigui analògic, que no estigui connectat a internet i que, per tant, no es pot controlar. I aleshores, en certa manera, és un homenatge a tota aquella cultura analògica que veiem que està una mica desapareixent. I els que són millennials... És crític, també, al final, aquest joc. Sí. Ara ho veureu, que tots els nostres jocs tenen un cert missatge. Ens agrada molt fer temàtiques així que donen una miqueta que pensar, no? I aleshores, és un cert homenatge, no? Tu seràs un dels dos personatges, el col·leccionista o la professora, i una busca objectes, mercaderies de cultura i l'altra mercaderies d'oci, i els dos busquen mercaderies de supervivència. I aquestes mercaderies, la característica que tenen és que són mercaderies prohibides perquè són analògiques, perquè no tenen connexió a internet. Per exemple, una pissarra, un llapis, un peluig... No sé cap a quina direcció. Cap a tu. Ah, vale. Estava a punt de dir, m'ho has dit tu. Vale. Totes aquestes coses que estan una mica desapareixent, no? Una brúixola, per suposat, un despertador que no era el mòbil, que era... per això... Una càmera de fotos analògica, no? Vull dir, us en recordeu del Wallman? Està per aquí també, però a veure si ho trobo. Un joc de taula, òbviament. Què era un joc de taula? Què era? T'imagines algun moment que es passi això? Sí. Què era un joc de taula? El Wallman, no? I nosaltres el que haurem d'anar fent és un joc per a dos, exclusiu per a dues persones, i el que hem d'anar fent és comerciant amb aquestes mercaderies per passar-les a l'altre costat de la frontera, i si les passes a l'altre costat de la frontera, d'alguna manera pots aconseguir-les, i és traficar amb mercaderies prohibides. Amb Andorra? Una mica. Llavors, què passa? Que, clar, estan els guardians d'aquesta distopia, que són els robots, que veieu aquí que està cremant llibres, mira, per Sant Jordi, no li agraden els llibres. Fan mala cara, eh? Sí, està enfadat. I, són aquests guardians que haurem de controlar-los, nosaltres podem moure també. Mira, aquest està destrossant un peluig i uns llibres, també. Això no pot ser, això ho has de tapar, eh? Això ens ho benejaran, eh? Sí, doncs, bàsicament, aquests guardians, durant la partida, ens van bé perquè el rival no pot comerciar en els guardians en els districtes on nosaltres tenim guardians, però si ens el quedem al final de la partida ens eliminen punts. Llavors, d'alguna manera els hem d'utilitzar estratègicament perquè al final de la partida... Els tinguin els altres. Exacte, però durant la partida ens va bé. Llavors, com has dit abans, aquest joc està basat en un joc molt antic que es diu Mancala, en què vas movent unes pedretes sempre en la mateixa direcció. Sempre les agafes totes d'un lloc i les vas repartir. Més o menys, si tinguéssim aquí 3, les 3 faries una. La diferència amb el Mancala és que és una miqueta més profund, perquè tu agafes tota la pila, però pots triar l'ordre que les col·loques. Exacte, quina carta vols posar a cada lloc. Sempre que trobes un guardià, te l'has de saltar
i no podràs posar allà i has d'anar movent-les però sempre en aquesta direcció, no? Està xulo, està xulo. És aquest concepte, sí. Són 15 minuts de partides, 15 minuts de partida i, bueno, hem fet les cartes així tarot, que són més grans, no? Per a que... Bueno, per a que... Xules, i a més, jo com a mag, m'agrada perquè són cartes que estan bé, Mira. Flueixen. Això crec que t'agradarà, A veure... No sé si t'han fet mai això amb un joc teu, A veure què passa. A veure què passa. Agafa unes quantes més, val? Ara a veure si no funcionen per el truc, Sí, no. Hòstia, ui, perdó. Se t'ha capau. És que ha fet un soroll... Està guai, Sí. Flipant, molt, Jo no sabia que amb aquest tamany ho podies fer, també. Sí. No, i a més que és això, que són cartes bones, sí. Això, els mags ho notem ràpid, que es pot fer o que no es pot fer. Bueno, ens ho currem, intentem currar. Molt xules. Molt bé. Vols que... Aplaudiment, no, Sofia? Vinga. Anem a fer una pregunteta? Sí, mentre ho guarde? O sigui, tu vas preguntant. Agafa una d'aquestes dos que hem deixat aquí. Aquestes són les del destí, no? Sí, aquestes estàs predestinat a contestar-les. Vale, doncs ja triaré aquesta. Potser no contestaràs totes aquestes, però aquesta sí. L'esquerra, aquesta, vinga, a veure què passa. A veure què passa. Mira, és que això em deixa flipat. T'ho juro, Perquè aquesta pregunta és perfecta per ser primera. O sigui, com neix Zombi Paella? Quin va ser el moment en què vau decidir, vau dir, fem una editorial? La primera que has agafat, Podries haver agafat qualsevol, Pues sí, bueno. Estic flipant jo i prou? És fort o no? Això... Però llegeixo perquè la gent potser es pensarà... Mira, què fica aquí, més a més? No hi ha trampa, la número 1, O sigui que això és... Igual sóc jo, el que... Vols aplaudir. Bueno, no sé, igual he fet un truc de maig, ja no sé. Jo no vull dir res, però aquí estan passant coses molt guapes, és que la raó és un poc freda i un poc capitalista. No hi ha... Vull guanyar calés! Combatiu! No, mira, va ser tan fàcil com jo vaig crear autofinançat i autopublicat La Fallera Calavera, però jo treballava en la televisió, que no sé si tu m'han dit que tu també t'has dedicat a coses així. Sí, però quina tele? Bueno, jo feia preguntes de concursos. Ah, sí? Sí, del Gran Dictat, per exemple. Els dictats els feia jo ja, les paraules. Però de quin canal? De TV3. O sigui, l'Òscar Dalmau? Sí, jo vaig també treballar, sí. Ole, no? Carai, tu. Sí. Bueno, la qüestió és que, estava bé la feina, però tampoc la tele és una miqueta... Sí. Vale? Sí, t'entens perfectament. Total. La gent no t'ha entès del tot, però jo t'ho juro que sí, t'entens molt bé. Precarietat... No, bueno, la qüestió és que... Moltes coses. Va arribar un punt que estava guanyant més diners de vendre La Fallera Calavera, que només era un joc, i la seva expansió, la seva primera expansió, que del meu salari de la televisió. I aleshores, de fet, vaig demanar una reducció de jornada perquè jo no em volia tirar a la piscina, perquè a més estava fins aquí, perquè clar, jo anava distribuint tot el joc com podia, jo a les 2 hores que em quedaven al dia, hola, soy una tienda de no sé dónde, jo sí, no sé sí, per favor. Sí, jo menjant allí xino que l'havia demanat, no?, a les 10 de la nit, bueno, i vaig demanar una reducció de jornada allà a la tele i m'han dit no. Fora? No. O fora no, o dins? No, fora no m'ho van dir, però el dia següent ja vaig dir, pues me'n vaig. I llavors això va ser el 2017, sí, 2017, fa 9 anys, no? Sí, 9 anys ja. Comença amb la M, me'n vaig. Sí, i em vaig tirar un poc a la piscina, però és veritat que jo ja tenia una cartera de clients perquè ja coneixien el joc, i a partir d'aquest joc ja vaig crear l'editorial i van començar a crear més jocs. És veritat que som una editorial xicoteta, som 2 treballadors, jo i un altre treballador de jornada completa, més els nostres col·laboradors. I, bueno, no ens ha anat gens malament, la veritat. Jo crec que no. Bueno, està bé, una explicació. O sigui... Si m'ha aguantat 9 anys... I de La Fallera Calavera, que és on ho vas patar i en va començar l'editorial, com és que La Fallera Calavera es va dir Zombi Paella? Bueno, perquè La Fallera Calavera, que si vols podem parlar ara al següent, és una fallera, és una zombi que menja paella. Aleshores vas dir, volia que associaren amb el joc, però al mateix temps que fos una marca diferent, i també volia que fos internacional. I que o sigui, zombi, tot i que s'escriu zombi sense E, i que moltes de m'ho escriuen. És un folió per mi molts cops, et busco i dic... No et preocupes, tot el món ho escriu en B, en anglès, però està en català o en castellà, que s'escriu sense E, però bueno, són noms, tant el zombi com la paraula paella, internacionalment també es coneixen, no? I, bueno, em van semblar 2 paraules que encaixaven bé. És veritat que a vegades la gent es confon, el joc de zombi paella, el joc de La Fallera Calavera, no? Però, bueno, jo crec que
Ja està, jo crec que ho fa prou Marc, ara, sí. Sí que és veritat que estem a la Z, en les llistes, sempre apareixem al final, però bueno, això a vegades també... Això és un parit, Els primers pel final, bueno... També, veus els del principi i els del final, normalment a la llista. Els del mig no els veus, per tant esteu un cantó bo, un dels dos cantons esteu. Però bueno, aquesta va ser la raó. Doncs anem a la fallera, els ensenyem a tothom el que poden guanyar. Sí, i tant. Bueno, aquí veieu una caixa molt gran, però és perquè això és el paquet de les expansions que permet guardar el joc base i totes les expansions. Aleshores, fins i tot et cap amb la caixa... La caixa sencera, Sí, del joc base. Si vols posar-te-la. Jo sí que m'agrada posar-me la caixa totalment sencera, perquè... Que més ben ficadeta, no? Sí, perquè si no pots posar així i pots posar les dues baralles, i tens les de la 2, les de la 3, i tot queda ben guardadet i tal. Jo això és una cosa que la gent que té el seu toc, saps d'ordenar. I això tu ho decideixes tu? Feu-m'ho així. Sí, clar. Com funciona això, el packaging? Pues tu vas... Tu dibuixes i dius... Pues mira, per favor. Pues jo no retalles. És molt analògic tot també. Bueno, almenys jo ho faig molt així. Tu muntes tu primer. Jo li vaig fer un vídeo, perquè això està imprès a Polònia. Això a casa, podem imaginar a casa mirant la tele... Bueno, al despatx, sí. No, és que jo treballo, de fet, en una oficina, en un coworking, o sigui, perquè és més flexible, i clar, veus a tots els expats, perquè són tots expats, que t'estan mirant allà i es pensa que tu deus estar ahí jugant al solitari, no sé, perquè sempre estic trajinant allà amb cartes, amb no sé què, retallant paperets... Els expats et veuen que estàs millor que ells. Sí, no sé. Ja té collons això, no? Però a vegades... Un tio d'aquí està millor que jo que vinc de no sé on, que està jugant tot el dia. No, però se'm veuen estressat també, jo crec, no sé si fer. Però bueno, sí. I vaig decidir això, que volíem que, a més de fet, les expansions, la 2, com que inclou uns ingredients de la discòrdia, que és els ingredients en la paella, que potser li agraden o no a la fallera, que és el marisc, ojo, un valencià marisc a la paella. Això un valencià no li mola, I després hi ha l'ingredient prohibit, que és el xorís. Xorís, si tu poses xorís en la paella, mai pots guanyar la partida. És impossible. No, entonces li has de regalar el xorís com vulguis a un altre, saps? És un joc de... És una bomba, allà. És un joc de potenciar, o sigui, de fer la punyeta als altres. Sí, jo vaig estar jugant, he jugat amb diversos amics, a tothom li agrada molt, però tinc una persona coneguda que aquella persona crec que no li agrada gaire les punyalades. I no es pot jugar amb aquella persona. No és el teu joc, no. Passa res. Però la gent el gaudeix moltíssim. És un joc que té molta interacció, és a dir, que... A mi m'agrada molt, Tota l'estona... L'objectiu és fer una paella per a calmar la ira d'una fallera zombi, que s'ha fet una mascleta perquè li ha explotat un coet, un petardo, ¿vale? Aleshores, clar, ella ressuscita... Quina mala manera de morir, Sí. Ressuscita al cap d'un any perquè no han investigat la seva mort els polítics d'allà. Han dit, corramos un tupido velo, ¿vale? I aleshores al cap d'un any ressuscita ella i l'única manera que tenen de calmar-la és fer-li una paella, ¿vale? És com la seva kriptonita, no? Això ja ho tenim solucionat. Ja està. No, aleshores... No ha passat res. Exacte. Però aleshores ella vol una paella autèntica. Aleshores sí que has d'aconseguir els ingredients de la paella i uns als altres els aneu robant, no? Pues això... Què hi ha d'haver una bona paella autèntica? Ostres, pues... Aquí il·lumina'ns una vegada, que ho hem de tenir clar. A veure... Els catalans fem moltes paelles. Vaig a intentar trobar-te els canònics, que és la tomaca... Bueno, a veure com ho fem això. Aquí... N'hi ha 8, però vaig intentar trobar-te els 5 més, jo crec, més imprescindibles que estaria tot el món... El tomàquet no pot faltar. No. T'he trobat... Mira, veus, és que... Pels catalans és tomàquet, Sí, ojo, O sigui, t'he trobat això no, veus? Això alguns sí, alguns no. Cargols. Un cargol, li podria posar. Cargol babós, Aquest és babós, és important, És que tot és zombi, aleshores, clar. La batjoqueta, això sí. La batjoqueta, que és que no sé com li dic. La batjoca, com es diu aquí? És que hi ha tipus embolica. Mongeta verda. La mongeta tendra. Això sí que... Tendra o verda? Verda, no? La verda, vale. Pues esa sí que és imprescindible, vale? Tendra. Allà diuen tendra, allà verda. Pedra, paper, tisora? Verda. Tendra. Tendra. Després, cuixa de pollastre, perquè és un plat rural, és de mar i muntanya. O sigui, no és de mar i muntanya, és de muntanya. És de rural. De muntanya i gespa. Sí, i de fet conill també és molt típic. Aleshores, bueno, si voleu canviar, podrien cargol, perquè el cargol no sempre es posa, doncs el safrà, per exemple, és molt, també per donar-li color.
I també li dona un pot de sabor. Què collons hi cardeu ell perquè sigui groc? Ah, i els garrofons també són molt típics, també els posaré, perdona, ja està. Els garrofons també. Perquè sigui groc, què collons hi foteu? Pues, home, jo t'he de dir que no sé cuinar paella. És una cosa... Jo vaig pontificant sobre la paella i jo no sé cuinar paella. Saps una de les persones valencianes que està pontificant la paella... Però he fet la fallera Calavera que em convalida, saps? O sigui, tens tota valencianitat, ja està. Tens tot fet. Però bueno, Danis, deixem-ho estar, no? Deixem-ho estar. Anem, correm-nos un tupido velo. Pues això, bàsicament has d'anar col·leccionant ingredients i la gràcia és que tu tens uns cartes de batalla que pots, mira, com l'alcaldessa Perpètua, que potser li sona algú aquesta alcaldessa. Aquesta alcaldessa em sona que també pot ser zombi ara mateix, no? Està bastant zombi, sí. Bueno, han passat 12 anys, tu imagina't, està a la portada, Quan va eixir no estava tan zombi, o sigui que... Estava encara caminant? Sí, estava caminant. Que estava per casa? Va ser abans del moment del caloret. Que estava a casa... Ah, abans del caloret. Sí. O sigui, serà el seu momentazo encara, no? És que han passat 12 anys, clar, però això és dia perpètua. Tu què penses que ha passat allà? No diem paraules, no diem noms de persones de res. Jo no sé, jo sé que hi ha molta gent d'aquell partit que en circumstàncies sospitoses. De cop passa alguna cosa i algú fa alguna cosa, no? No hem dit res. No, de fet jo no he dit el nom és una alcaldessa perpètua. És una alcaldessa que diu aquí, no se'n va ni amb aiguarràs, perquè també la gràcia del joc és que té tot de frases fetes i té el seu humor. Exacte, aleshores tu diu, mira, la batzoqueta amb un pet i una bufa, el llit com una estufa. Oh, aquesta m'agrada molt. Una bufa és una llufa. Exacte, perquè molta gent es pensa que una bufa és una hòstia. I no, una bufa és una llufa. Sí, aleshores... Amb un pet i una bufa, calent com una estufa. El llit com una estufa. Saps allò que passa quan menges moltes llegums, no? A la nit després. Sí. És allò. Està tot ple d'aquest tipus d'humor escatològic, no? Està molt bé. I fins i tot n'hi ha un guerrer amb el que pots atacar, que té 0 d'atac i 0 de defensa, que és un cagalló, que és una caca. És un cagalló. És una merda. Clar, mira, home, perquè és que té 0 i 0 d'atac i de defensa, aleshores... Amb això què fas, amb això? Això és un joc de faroleo, per tant tu presentes boca avall les cartes de batalla i dius t'ataque pel teu conill. I jo dic, pues jo no vull defensar. I tu dius, vale, pues com que no t'has defensat, t'ho robe. I t'ho robe amb un 0 d'atac. I rius fortíssim. Exacte, perquè un cagarro, ja. O sigui que... Amb una merda. I què diu la frase de la merda? Vaig com cagalló per sequia. Per sèquia. Per sèquia. Saps com van els cagallons per les sèquies? Així, bum, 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 bum. Com sé que és una sèquia? Una sèquia d'allò per regar els camps, no? Sí, amb aigua. Ah, vale. És com quan vas com, ai, superestressat. On passa el canal que passa l'aigua. Sí, mogut així per les circumstàncies, com ai, després vas com cagalló per sequia. És d'aprenentatge tot això. Exacte. És un joc que té... Per això també es treballa als col·les i tot, perquè, clar, tens el llibre, tens el joc, tens les frases fetes... A partir de quina edat? A partir de 10. Té una miqueta de text les cartes, però la veritat que... Bueno, i si són espavilats, els de 8, 9... Però bueno, el que més joves adults... A partir de 10 cap amunt... Sí, I és que a la meva edat jo m'ho passo de conya amb aquest joc. Sí. Hem jugat molts cops i és molt divertit. I bueno, doncs això, n'hi ha expansions, per si vols anar ampliant l'univers... Ingredients, personatges... Més personatges, més ingredients, més cartes... La gràcia és que té cartes que cadascuna fa una cosa diferent i hi ha molta variabilitat. O sigui que cada partida és diferent. I llavors per això també es fan molts tornejos, que pots guanyar les cartes aquestes especials... O sigui que, bueno, doncs tot un univers. Molt bé, la fallera de Calavera, tu. Anem a aquesta pregunta? Sí, és la que ha triat l'atzar. Sí. Ah, no. Hola, Gerard. D'aquí 3 dies és Sant Jordi. No, aquesta no. Aquesta era de maig. Ah, l'havien deixat aquí. L'he tirat i ha caigut al costat de la teva. Vale. No n'has d'agafar una altra. Jo, clar. Que raro això que ha sigut de cop, Dic, quina pregunta més llarga, tu. Mira, aquesta ens anem bastant enllà, però està bé. Vale. Si algú no ha jugat mai un joc vostre, quin li recomanaríeu per començar i per què? Quin joc li recomanaries per començar de la teva editorial? Puc dir-ne 2? Pots dir-ne 3, si vols. No, o la fallera Calavera, que és el que acaben d'explicar, perquè té unes regles que s'expliquen en 5 minuts i normalment crida molt l'atenció, perquè és com molt catxondo tot. Llueix. O el que explicaré després, que és el Rebel Princess, que és d'unes princeses de contes rebels que no volen casar-se amb els prínceps. Endavant. I que és molt accessible per a tot el món, també. Ja ha triomfat molt. Aleshores... Aprofitar la benentesa. Sí, el Rebel Princess
és un joc d'això. Són les típiques princeses de conte, la Blancaneus, la Pocahontas, la Bella Dorment, que s'han revelat, diguem, i no volen casar-se amb el príncep blau. Ells volen estar solteres i de festa i tal. Aleshores han fet una festa i no han convidat els prínceps. Aleshores, què passa? Que els prínceps volen intentar colar-se per a proposar-les matrimoni. I aleshores el joc va de ser la princesa amb menys proposicions de matrimoni al final de la partida. Tu has d'anar traient-los de damunt. Saps? Sí, fora. Fora. Aleshores, és un joc de bases, que això potser és un tema un poquet tècnic. És com la brisca, el joc de la brisca, no? Que anaves, per exemple, a bases espases, doncs les espases guanyen... Que això en català saps com es diu? Bases. No, les espases què són? Les espases? El palo, com es diu en català, això? El pal. No. Es diu... Espera, que ho t'havien dit, Algú sap? Els pals, sí, però la sota. Sota? No, sota? No, la sota és l'as. És el 10, no? Però... Va, digue-ho tu. Es diu coll. A que no sabies? Els coll. Algú sabia per aquí? Li sonava? L'ha deixat mort, ara. El coll. Jugant a la botifarra. La botifarra? La botifarra, clar. La botifarra es diu coll? A vegades em Bueno, és una d'aquestes paraules que s'està perdent, no? I si jugueu a Rebel Princess, l'aprendrem. L'aprendreu. A més, sí que és veritat que és el que et deia de l'esforç, no? Que en el reglament en català en concret, hem hagut de posar en terminologia de jocs de cartes un coll, és una sèrie de tal, perquè sabem que aquesta paraula, que és la paraula normativa, no la fan servir, però llavors l'expliquem quan en castellà. Un palo no m'ha hagut d'explicar-ho. I això és un llibre de regles. Sí, això és un llibre de regles. Per tant, a dins dels jocs hi ha llibres. Per tant, per Sant Jordi es pot regalar això, que també hi ha llibres a dins. I apreneu paraules. Bueno, tot lliga. Doncs el joc és molt senzillet. És allò dels 4 colls i tu tires un coll, o sigui, tu tires el 4 de reines, doncs tots hem de tirar reines. Mira. Si tu no tens reines, pots tirar qualsevol altre coll. I aleshores, el número més alt del coll que ha començat, és a dir, si anem a reines, el número més alt de reines s'emporta tota la base, totes les cartes que han tirat. Per tant, si aquest és el 4, el que tiri el 7, el 8, el 9, doncs guanyaria... De reines. Si tu tires un 9 de fades, no passa res, perquè no és de reines. Aleshores, què passa? Que hi ha el coll dels prínceps, que tots venen amb una proposició de matrimoni, que és una calavera enamorada, que si relacionem fallera calavera, tot està pensat. Aleshores, clar, tu el que no vols és quedar-te amb les cartes de prínceps, perquè són proposicions que t'emportes. I després tenim un coll que són... Resta punts, no? Exacte, són punts negatius. Un coll que són els animals del bosc, que són estupendos. Ai, que macos, fica això zoom, nano, fica zoom aquí. Són molt boniques les il·lustracions, he de dir, Fica. Ai, que maco, mira. Perdó, m'enamoro amb tonteries, jo. No són tonteries, que és maco, sí o no? Sí. Ai, maco, per favor. L'Alfredo Cáceres, que és l'il·lustrador, que jo, el felicito des d'ací, tot i que està a Xile, però... Sí? Sí, però aquí, Internacional, això. Sí, però tenim una carta dins dels animals que és diferent, que és la granota, que... La granota, en realitat, és un príncep que et dona 5 proposicions de matrimoni de colp. O sigui que la granota segur que no te la vols quedar. Aquesta no la vols, no li vols fer un petó, aquesta. No, exacte. I la gràcia del joc és que, a més, cada ronda té com una regla diferent, perquè van passant coses. Hi ha la ronda del ball de màscares, que les cartes es juguen boca avall, perquè anem tots amb màscares. La ronda de l'after party, primer jugues mitja mà i després l'altra mitja mà en l'after party, saps? I després també cadascú té la seva princesa, que té una habilitat diferent. La sireneta canta... Estic una miqueta més a baix. Perdona. Sí, l'Àlvaro, ajudarem. Que veieu almenys les il·lustracions perquè la veritat són superxules. Sí. Per posar un exemple, la Blancaneu, els 7 nans, diu juga un 7 o un número menor com un 0. Pots transformar un número en un 0 i així segur que no t'emportes la base. El que no vols, no? Sí. I això és el joc. Té també una expansió perquè la veritat és un joc que... Que xulo. Que ha triomfat molt. L'expansió et permet també jugar per equips, per parelles, que això és molt habitual també en aquests jocs de seguir el... Com es deia? Seguir el... Els colls. El coll. Anava a dir els caps i més avall, els colls. En els jocs de bases és molt tradicional també això que a vegades jugues per parelles, per tant també ho inclou en l'expansió. I la veritat és que és el nostre èxit internacional, el major èxit que hem tingut, perquè està
ja quasi no ens queden països per aconseguir-ho. O sigui, ens queda les repúbliques bàltiques, Grècia i poca cosa més. Sí. Heu patat fortíssim. Ho hem patat molt fort a nivell internacional, molt fort, ha agradat molt. Vam presentar en la Fira Alemanya i de seguida va córrer molt. I bueno, té aquest rotllo que jo crec que es necessita també en un sector tan masculinitzat. Bueno, novament tornem a dels missatges, que nosaltres sempre fem jocs intentem que tinguin missatges, no? Molt bé. I, bueno, té tot el reglament escrit en femení, bueno, un poquet... És que a mi, joder, quan vaig a una fira i veig que el 70-80% són homes, dic, hòstia, hem de fer alguna cosa. Hem de buscar la part femenina, no?, que vagi entrant, no? Sí, i bueno, jo estic content perquè a les xarxes ens segueixen més dones que homes. Ah, sí? Sí. I no sé si moltes editorials de jocs ho poden dir, O sigui que... No crec. No. Pues llavors, jo miro això, les estadístiques de l'Instagram i dic, mira, em segueixen més dones, o sigui que alguna cosa han fet bé en aquest aspecte. Sí, crec que sí, esteu obrint camí. Perquè sí que és veritat que en el món dels jocs de taula s'està obrint molt de camí a bons anyets, que cada vegada entran més dones, i també això fa que s'hagin jocs diferents, però jocs així ajuden segur. Molt bé, doncs... Molt bé, Rebel Princess! És un dels dos jocs que he dit que recomanava per començar. Sí. Has vist la pregunta? L'hem contestat mirant un joc. És ben impossible. Ara has de triar-ne una altra. A veure... Enric, la que vulguis d'aquestes, en tens 3, 6, 8, 9? Aquí he vist un 4. Ui! Has vist un 4. Això, no s'hi val mirar aquestes coses. Va, no, això ja ho hem parlat. Has vist? T'estic contestant les preguntes ja. Aquesta. És que si hem de repetir-nos no cal, saps? A veure... Bueno, és que això també ho estàs contestant ja. Que ha de tenir un joc perquè Zombie Paella decideixi publicar-lo. O sigui, una mica reivindicatiu, no? Si vols fes l'espeech, Bueno, realment he de dir que els temes a nosaltres ens arriben... Bueno, en el cas de Rebel Princess sí que ens va arribar amb el tema i tot. O sigui, és molt com el vam pensar els autors, però és veritat que els temes moltes vegades els fem des de la pròpia editorial. El joc de Distopia era abans sobre contraband de cafè en els Pirineus, o sigui, és cap a Andorra, Sí, ja anava allà la cosa. Però nosaltres el vam reconvertir i molts altres jocs li donem nosaltres a vegades el gir que els fa especials, però bueno, sí que tenim aquesta voluntat d'atraure públic nou. És a dir, som una editorial que el que ens agrada és que vinguin a conèixer els nostres jocs gent que no juga habitualment. Però no vol dir que tots els nostres jocs siguin super simples ni només parties, no? Fem de tot un poc, però sí que volem que siguin molt accessibles. Aleshores, si em vens amb un joc, un autor que trigues 40 minuts en explicar-lo, té un mogollon de regles i moltíssims components, en principi no seria un joc molt adequat en la nostra línia. Sí, que hi ha altres que ho fan molt bé, això també, però nosaltres no. En principi fem coses més accessibles, de caixa més menuda, també, més portable, tot i que ara era un joc que està al contrari. Ara ve el gordo, no?, que teniu. Sí, però bueno, sí que la nostra filosofia és més això, accessibilitat, sobretot. I ara ja, per tant, no els fas tots tu. Al Faller Calaver vas començar com a autor, i Rebel Princess ja no ets autor allà, ni el Distopia tampoc. Distopia tampoc. Ho parlava amb el Gerard, de fet, abans, de que ja no queda... O sigui, m'agradaria continuar fent d'autor, però és que és veritat que la part empresarial se t'acaba menjant una mica. I aleshores sí que m'agradaria tornar i sí que he anat publicant cosetes, però costa molt més trobar el moment. L'expansió sí que les deus haver pensat tu, no? Sí, l'expansió sí. I ja també és una feinada. Sí, les cartes promocionals, perquè tot ha de quadrar en la mecànica i tot. O sigui, sí que vaig fent feina d'autor, però és veritat que allò de... Ara fa uns anys, bueno, no tant, ara el que t'ensenyaré sí que és parcialment meu, però sí que costa més trobar el moment. Normal, al final demana. Quan et fiques en el mundillo de ser autònom, empresa i tot això, la vida canvia una mica. Sí, bastant, sí. Sé de què va. Què t'he d'explicar? Anem a Paella Park? Sí. Doncs mira, Paella Park és just un exemple, és l'últim joc que jo he fet com a autor, és el 2023, per tant no fa tant. Però sí que vaig haver de buscar l'ajuda ja de l'Eloi Pujades, que és un autor català superprolífic. O sigui, ha fet... L'Eloi va venir aquí, no? L'Eloi el vam tenir aquí, no? L'Eloi també és un dels que ha fet, juntament amb en Pau i... Sí, el de les fotos. Sí. Red Carpet. Red Carpet, sí. L'Eloi és prolífic i
promiscu a nivell autoral, perquè s'ajunta amb tot el món. Tothom, sí, el tio no diu que no, Llavors, sempre està al mig i aleshores és... Un dia li fotré una broma de tinc una idea d'un joc. Ja se t'ajunta, ja veuràs, tu. No, aleshores jo li vaig proposar, la idea sí que era meua, que, bueno, jo soc molt fan dels parcs temàtics. I tu hi has anat? Sí, a PortAventura sobretot. I què fas sobretot a PortAventura? Bestiar-me per tot arreu. Sí? No fas cues? Ah, sí. Vale. Llavors... Bueno, però jo em compro aquella cosa, el perquè Fast si no Pass. fas molta cua. L'Express aquest. Jo hi veig molt poc, però quan hi vaig intento gaudir-ho. Vale, bueno. Pues llavors una mica és un dels primers jocs, si no el primer, Vale. sobre parcs temàtics, que n'hi ha jocs sobre parcs temàtics, Sí. però que no és de gestionar el parc temàtic, sinó de gestionar la teva visita al parc temàtic. Perquè és tota una gestió el que has de fer quan vas a un lloc d'aquests. A veure com he d'arribar a l'espectacle a les 12, però primer he de pujar al Shambhala que té 90 minuts de cua, o més, i però de pas, ui, que m'he marejat, he d'anar a vomitar, he de no sé quantos, saps? Vull dir, això és tota una gestió. No és tan divertit anar a parcs temàtics, eh? És un follon, és un estrès. El dia següent has de tenir festa, eh? Exacte. Pues això és un joc sobre 8 hores en un parc temàtic de la Fallera Calavera. O sigui, i aleshores, però no té res a veure, o sigui, té a veure l'univers, la Fallera Calavera s'ha fet tan famosa que ja li han fet el parc temàtic, saps? I ella està aquí, no sé si es veu, aquí té una reixeta perquè respire, perquè aquesta no és la Fallera Calavera de debò, és la mascota del parc, clar, no? Boníssim. És un capgròs. Exacte. Un capgròs de la Fallera Calavera, no? I aleshores, pues, el que has de fer és recórrer un parc, anar gestionant, sobretot el temps, o sigui, té una part de gestió de recursos perquè tot el que fas en el joc consumís temps. I aleshores pues, ja has d'anar bastant al tanto de les cues que van canviant el temps i els espectacles també comencen unes hores en concret i també pots passar a la botiga a fer això que tu fas, que és comprar-te un fast pass, no? Per saltar-te una cua, no sé què. Pots subornar també el mecànic, si hi ha una atracció en manteniment per a que et deixi pujar, no sé Però potser et mates. Potser sí, no. No, ara veurem perquè sí que hi ha una part que és de push your luck, que això per que ho expliquem és... Temptar la sort. Temptar la sort, o sigui, no? D'arriscar-te o no arriscar-te. Aleshores, el joc, bueno, és el primer joc, això sí, mira, aquest sí, perquè té molts components, és el que vam fer l'experiment, no? Bueno, això és un mapa del parc. Primer tens un puzzle. Abans d'anar a jugar tens un puzzle, no? Tens un puzzle de 4 peces, que és el... Sí, este sí que tardes un poquet en muntar-lo, no? Però, bueno, tampoc tant. Mira. Mira, veus? Aquí. Ja està muntat. Les atraccions pues, tornen a ser... I què? A veure? Ara sí, no? Sí, bueno, més o menys, Molt vale? bé. Pues allí tens la dama giratòria d'Elx, per exemple. No sé. Que li giren els monyos o... Però això existeix? No. Anava a dir que això... No, però són tan friquis... Bueno, sóc jo tan friqui... Seria guapíssim, doncs. No, ja. Això has donat una idea guapíssima. Bueno, el Tirant lo Blanco és una muntanya russa, I tens també l'arròs bomba, que també és una altra muntanya russa. I la crema express, una muntanya russa en flames, O sigui... I has llegit, te'n recordes els cagallons per sèquia? Com? Lo dels cagallons per sèquia, l'expressió. Sí, ara ja l'he entès. Pues és els tronquitos boníssim. que vas a una barca en forma de cagalló pel canal de la sèquia, ¿vale? I aleshores jo soc tan friqui que vaig al final del reglament estan totes les atraccions explicades com si foren de veritat. O sigui... Llavors... Hi ha un transfons de cada una, Home, no? claro, veus, cagallons per sèquia. Navega per canals de sèquies amb barques que tenen forma de cagalló. I 3 grans pendents, que et poden mullar, ojo. O sigui que... I, bueno, la qüestió és que tu, pues això, vas visitant el parc i després hi ha una cosa que és aquí, que tenim una paella nòria. Espera, que això... Això és la sort, no? Suposo, perquè... Aquí hi ha lo de tentar la sort, que a veure si ho muntem bé en directe, perquè això, l'espectacle, a veure si va per aquí... I això va aquí. I aquí tenim... Bueno, és que això era un presentador famós de Canal 9, de la nostra època, que es deia Joan Montleón. Canal 9 existeix encara, no? No, ja no existeix. Va morir. Va morir. Ara es diu A Punt. Ara es diu A Punt. La Punt. Sí. Però teníem este senyor que tenia un programa que es deia La Paella Russa, que era... Ah, sí? Que és com una ruleta russa. O sigui, es deia La Paella Russa? Però de paella. I aleshores... A València sola, hòstia. Sí. Hòstia. Aquí tens també una paella russa. Cada vegada que vas a un espectacle, pues tu has de triar, cada vegada que vas a un espectacle tries un ingredient de la paella. Tu has vist com volta? Mira, volta, fet la volta. Sí, ja m'he girat bé. Mira. No, però m'has de dir quin ingredient vols. El conill. O sigui, fas una aposta. Una aposta. O sigui, n'hi ha 2 parts. Si vas a un espectacle, et pots emportar un regal, però has d'encertar l'ingredient. Digue'm un ingredient.
O el públic, no sé. Públic. Tomàquet, La va. tomaca, pues... Com ens agrada el tomàquet aquí, A veure si apareix el triangle on està el tomàquet. No. Si no, vos hauria tocat un regalet, que és una carta que pot ser un fastpass, per exemple. O unes pastilles antimarets. Coses que et van bé, normalment, Coses no? que van bé en el parc. O, o com es diu això, un carricotxe d'estos de golf per anar... Per anar més ràpid de d'un punta a cantó a l'altre, punta. no? Clar, home, això que va molt ràpid. Vale? I després tens la part de apostar Els vòmits. els temps de les cues i el mareig. Si tu tens 90 minuts de cua i tu dius, pues no, jo em vull votar... No, 90 no n'hi ha, en el joc n'hi ha està més ben gestionat que PortAventura. Llavors, hi ha com a molt 50 minuts, perdona, vale? No és res, això. No és res. Però tu dius, mira, en comptes de 50, jo em vull votar, em vull saltar 20 minuts. Per tant, si me'l salto, només faré 30. Però si et pilla el guàrdia, em faràs 50 més 20, 70. Aleshores t'arrisques i tu dius quan vols arriscar-te. Aleshores, jo dic, mira, m'arrisque 20 minuts, doncs tires i si t'apareix la icona del guàrdia... Qui t'ha salvat? Pues no, com no m'ha pregut, m'he colat 20 minuts. Saps allò dels de PortAventura que tothom... que s'està colant! Aquest està colant, no sé què. Pues tu ets una Hi ha hagut hòsties, eh? Sí. Hi ha baralles molt fortes allà. Pues tu passes ahí, però en canvi si no et pilla el guàrdia i pam. Vale. I a banda, cada atracció té un rang de marets que tu li restes, per exemple, si dic 4 de marets, com aquesta, menys 2, vol dir que tens 2 de marets. Per tant, vomites. I aleshores tenim sí, vomites. I tens aquí una camiseta que cada jugador té un full de puntuació i tu et dibuixes una taca de vòmit. Però a més, això pot passar, que tu li vomites a damunt d'un altre. Jo t'ho juro, estic flipant. Estic al·lucinant. Tu li vomites a damunt d'un altre, perquè clar, el típic que tu vas per allà i esquitxes, fa vent. Clar, un vomit en una òria o en algo i et cau. I aleshores tu, al jugador que li tingues mania, li dius, pues et vomita tu. I li dibuixes una taca en la camiseta. Perquè és que ens agrada la interacció, esta, sí, saps? Us agrada el follon, Us agrada el follon. Hòstia, molt bé, que guapo. I aquestes coses ens I tu decideixes quanta taca fiques? O hi ha una mida? Una, i al final... En realitat això és més pel salseo, perquè et resta un punt cada taca de vòmit al final de la partida, que dius, tampoc és tant. Però, saps allò, aquest va guanyar, doncs li vomita a sobre, saps? I, bueno. I després també pot passar que acabes a l'ambulatori, tan marge que estàs, i perdes 20 minuts la primera vegada, després 30 minuts, i després 40, o sigui que això de la gestió del temps també, si et mareges tant... Hosti, pots palmar-la aquí, no? Pots gairebé palmar-la i estar molt de temps perdent-lo, O sigui que... Hòstia. I bueno, i al final tens fins i tot un espectacle que es diu La mascleta mortal, que t'explica... Al final tot, com sempre, no? Clar. T'explica la mort de la Fallera Calavera, bueno, i... Pues el primer que se'n va a veure l'espectacle agafa el millor lloc i 10 punts. El següent, si saps allò del final de partida... Has d'intentar anar ràpid a aquestes zones, no? O et quedes aprofitant els últims moments en el parc o te'n vas el primer a agafar el millor lloc, no? I és un poc... Pues això. És la gestió, no? És decidir amb què, perquè quan ja s'han ficat el 10 i el 6 potser dius, jo em quedo un rato. Sí, jo em quedo aquí en la dama giratòria dels... A veure si no vomito. Exacte, a veure si tal. O me'n vaig a comprar regals, l'alcaldessa Perpètua regals, O sigui, bolsos i... Regals de l'alcaldessa Perpètua, Què serà? Què serà? Potser és en forma de sobre? Podria ser. Bueno, en fi, pues això és un joc que també té molta sàtira. Això, per favor, Molt bé, molt xulo. I bueno, he de dir que aquest joc, que us he dit que això es diu La palla russa, és molt curiós, perquè aquest joc s'ha publicat a Rússia i estaven en més unitats que aquí. I em fa molta gràcia, perquè... De veritat? Sí, és com un tema que has d'explicar, perquè dius que la paella russa en Rússia... Però, o sigui, aquest joc mateix, li han ficat paella russa? No li han posat paella russa, això no saben qui es diu paella russa. Es diu paella parc, però això en Canal 9 es deia paella russa. Vale, però a Rússia els encanta. Els està encantant això? Sí. La paella russa. Per què serà? Ja els agrada tot el que sigui així una mica de temptar la sort, Els hi mola aquesta gent. Sí. Tan distrets. Molt bé, m'agrada molt, Fem una altra pregunteta? Vinga, va. I anem a tancar això. Si vols ja pots ficar, Álvaro, muntar el tema del sorteig del xat, val? I després veiem com fem el sorteig aquí. Ja veiem com ho gestionem. Vinga, va, espera que això té una mica de... És portable tot i això, Tot i ser gros. Sí. O sigui, tampoc és tan gros. Està molt bé. Són 4 peces, vull dir, tampoc és tant. Sí, espera un moment. Bueno, ara ho deixo per aquí. No et preocupis. Vale, va, veiem. I després tindràs una moneda, si vols tirar-la i tal, I em fas una pregunta tu a mi. Tu mateix. A mi m'agrada el número 7, però no... No l'has trobat? Vols que el busqui o què? No passa res. Ja, aquest és el 6. No.
El 3. A veure, potser ja ha aparegut, El 13. Ah, potser ha aparegut. No ho sé. El 5. El 8. M'hem cagat. El 12. Pues te la torno a Quin triar. era? No, aquest. Era aquest. O la que més ràbia et fa, no sé. És que això ja hem parlat, és que hem parlat molt bé. És que jo parlo molt, No, però hem parlat molt bé, estem fent molt bé. Estan anant bé. Estàs passant bé? Sí. I a mi, que em donen un micro i parlar és el Això que també ho hem més... parlat, Això ho hem parlat. Has vist tu? Això és per als convidats tímids, jo crec, no? O sigui... Com voleu que vagi? Mira, cap on voleu que vagi? Mira, això és que ja per anar tancant. Ah, molt bé. Cap on voleu El futur. portar Zombi Paella en els pròxims anys? Teniu alguna idea, un enfoc empresarial? Sí, doncs l'enfocament empresarial és que jo tinc la filosofia de mantenir-me menut i no inundar el mercat de novetats, perquè és una cosa que em fa una miqueta de ràbia del sector, no només dels jocs, sinó en general, de que no ens dona la vida, com a consumidors, a consumir-ho tot, i aquesta cosa un poc del sistema de novetat, no estic d'acord amb això. Aleshores, com a molt nosaltres continuarem fent 2, com a molt 3 novetats, perquè a més... A l'any? Sí, perquè a més majoritàriament tot el que publiquem, bueno, de moment tot el que hem publicat és producció pròpia, no fem llicències, per tant, no ens limitem a traduir, sinó que fem tota la il·lustració, ho fem tot. Aleshores, això és una feina. Llavors, per a mi seria seguir apostant pel nostre oceà blau, de fer cosetes un poquet diferents, continuar apostant per la nostra llengua també, que no exclou que publiquem en altres llengües, i un poquet mantenir-nos fidels a la nostra filosofia, perquè és també el que la gent valora. O sigui, la gent és fidel a nosaltres perquè nosaltres també ens mantenim fidels, no? Aleshores, és un poc... Tant de bo, d'aquí 5 anys estigueu igual de bé que estem ara. O sigui, ja està. Genial, tu. Un bon tancament. Va, et faig les preguntes clàssiques. Vale. N'hi ha 5. Vale. Aquell programa de televisió espanyola. Sí. No dic el nom perquè no li vull fer publicitat. Ja sé quin és. Ui, però espero que no siga... Les preguntes aquestes. Que ja en té 2, nosaltres en tenim 5. A veure, mirem si estàs preparat, Cada quan... Ui. De moment... Quina intriga. Sí. Neteges el pijama. És que jo pijama com a tal no en tinc, o sigui, jo tinc un cop a la setmana. Et neteges a tu i ja està, no? No, tinc uns calçotets d'aquells que són lletjos però són amples, saps? I amb això ja està. Doncs tinc 2, per tant, una setmana un, una setmana un altre, una setmana un, una setmana un altre. O sigui, tu per ficar-te al pijama et treus tot i et fiques uns calçotets. Exacte, sí. Cada un fa el que vol. Però sols, que si no, Sueltos. Que no és bo, allò, que estiga... Tot apretat no va bé. Això diuen. pot ser un joc d'una reivindicació de tot apretat no va bé. I en què surt? I amb la paella. A mi se m'ha dit això, no sé jo. Però bueno. Segurament no va bé. Què prefereixes? Dir sempre la veritat encara que faci mal o viure tranquil amb alguna mentida? A mi se m'acusa de ser massa brusc, és a dir, dir massa veritats. Per tant, tu cap a la primera, Sí. Tindré allò del... Com es diu això? Que s'estila mal incorrecte. la manera... No, de... Ai, ja no sé... Bueno, no dir bé les coses. Dir les coses de manera assertiva. Assertiva. Assertivitat. Important això, de manera assertiva, Sí. Vam fer un curs de parlar assertivament. Com se'n diu d'allò? És que tu també vas venir al curs aquell. El curs aquell... Bueno, no sé, parlant d'això. Deixem-ho així. Sí, un dia si d'allò t'ho penso i t'ho passo. Vale. Que està molt bé, Sí. Ara no em surt ja, hòstia. Bueno, és que estic fent un programa i no estic per tot. Hi ha algun moment en la teva vida que hagis hagut de moure fitxa? Bueno, sí, ja ho has explicat abans. Això ho has no ho has dit abans. Has de canviar la feina, d'allà a l'Òscar Dalmau i tot això, i per anar cap bé. Què prefereixes? Aquestes són bones, les de què prefereixes. Tenir molts diners, però ser odiat? Però molts diners, però ser molt odiat. O ser pobre, però molt pobre, però ser molt estimat. Però pobre fortíssim, Ni fallera, calavera, ni hòsties, Hòstia, que extrem tot, no? Sí, és extrem. Sota un pont vius allà com a molt. Però t'estima molt la gent. Re, guapo! Saluden, et venen a abraçar, fots pudor, però et venen a abraçar. Em sap greu, però jo la primera, O sigui, ric, però molt odiat. Perquè sóc independent, aleshores jo odiat, però jo em dedicaria a jugar en el teu oceà, jocs solitaris o alguna cosa. En el teu oceà. Sí, exacte. El teu oceà, poca gent, però tu... Realment, sí, mira, em sap mal. No tindràs ni gos, És que sóc empresari. Ni gos, ni gat, ni res,
Aquests empresaris de l'oci són l'hòstia. Val, Plantes podria tindre'n? plantes, se'n moren totes. Certament és trist, però bueno, ja. Però molt, molt ric, I quina relació tens amb les xarxes socials? Tòxica, no. O sigui, per la feina les he d'utilitzar, evidentment. Amor o odi? No, les odio bastant. O sigui, per la feina les he d'utilitzar, són molt necessàries per a tots el que fem, difusió i tal, però sí que és veritat que a nivell personal em declare, em confesse addicte, és a dir, no vull passar tant de temps en això. Sí, però sí, acaben de condemnar els de Meta perquè han creat tot això expressament perquè sigui addictiu. Vull dir, tampoc ens podem culpar, que ens hi enganxem, és que està fet així, és culpa d'ells. És culpa d'ells, però no... Nosaltres hem de fer un esforç increïble per no enganxar-nos-hi. Tornant al distopia, no vivíem millor abans. Bueno, no ho sé, amb el telèfon analògic. El teletexto? No, bueno, també. Home, tampoc calia aquell, ja els botons ja anava bé. No, però sí que s'han perdut moltes coses i llavors hem de fer un ús més racional d'això, no pot ser. És que està acabant a nosaltres, t'ho dic de veritat. Jo crec que un altre dia també ho vam parlar, crec que el futur és bastant els jocs de taula i coses així més analògiques i que podem estar amb la gent i parlar, perquè crec que ara ja ens estem adonant que això no és sa. Hi ha un moment d'enamorament d'allò digital, fins i tot en l'educació i tal, i ara han dit, ui, jo no es veu que això... En compte que això no està bé, que els nanos estan sortint al revés. Exacte, i fins i tot els adults estem sortint del revés, doncs imagina't, o sigui que això s'ha de frenar. Frenem una miqueta i juguem més a jocs de taula. Exacte. Álvaro, tenim guanyador o guanyadora de la Falla de Calavera, tot aquest pack brutal? Tenim. Qui és? És la Amèlia Pineda 5472. Vamos! Felicitats! Enhorabona, Amèlia. Ara hem de decidir com ho fem. Ai, doncs podríem fer amb la paella... La ruleta! La ruleta russa. Sí, treu-la. No passa res, ho solucionem. Perquè hi ha diversos elements, no, aquí dins? Sí, però clar... Alguna repeteix. O en els números, com així? Fem així. Ai, però clar, si no li posa el senyor... El senyor i això, no? Sí, espera. Home, ja que fem una... Val, digues un menjar. Conill. Batxuqueta. Pollastre. Tomàquet. Cargol. Hi ha el cargol? Sí, el problema és que aquí, bueno, si passa això, després ja sereu 2 persones i farem un, vale? Cargols n'hi ha més? Cargols n'hi ha més... No. No, hi ha de tot 2. De tot n'hi ha 2. De tot n'hi ha 2, no es preocupa. I és un triangle. Li dóna o li dones tu? No, tu. És teu. Ai, quins nervis. Val. Conill i cargol. Qui ha dit conill i cargol? Vale, està entre vosaltres dos. Ara heu de canviar. Però que no estiguin en el mateix triangle. Que no estiguin en el mateix triangle. No sé si és possible. Sí, és possible, sí. Sí? És que no. Digues una altra cosa. Mongeta verda, i tu, o conill, o pollastre, o cargol. Cargol? Dale, duro. Mongeta tendra, o cargol. Res. Li torna a donar. L'altre cop. Quins nervis. Que res. Ha tornat a donar el mateix. Ho dono jo, vale? Sí. Mongeta! Mongeta! Bueno, i tenim guanyador, Paella Park. D'acord? La P-Team, el coneix aquesta cançó, no? No. Internacional, És internacional. És la cançó de l'AP-Team, o sigui, Anàlisis Paràlis Team, que és d'aquí, a Osona Juga, una associació d'aquí, que aquí hi ha 2 representants, i que ens han portat aquesta cançó, que havien creat una cançó, perquè des de Osona Juga tenen un grup de gent que són Anàlisis Paràlisis, Paràlisis per Anàlisis, en aquest cas, i que han fet un team i t'han fet una cançó. Molt bé. O sigui, tenen prou temps, entre ronda i ronda, per pensar una cançó. I els altres, mentrestant, diuen, vaig a fer un cafè, no sé què... L'entretorn es fa llarg, Molt bé. T'ho has passat bé? Estupendo, m'encanta. Sí, alguna cosa més a dir? Vols declamar alguna frase valenciana? No, he dit moltes coses, ja.